Enguany celebrant la quarta edició del Friki Day, una jornada fantàstica, en el doble sentit de la paraula, per la temàtica, pel món de la fantasia, pel món de... del que és el Friki Day, la cultura Friki Day, que té una acceptació molt important a Mallorca i també al nostre poble. Souva se converteix aquest cap de setmana en un fantàstic lloc de trobada de totes les persones, sobretot infants, famílies, que deixen d'aquest diumenge per poder disfrutar en comú d'aquesta afició tan bella que és el món de la cultura Friki Day. Una de les finalitats, a part de l'animació, de la cultura i de ser un punt de trobada de tot el que significa el món friki, cultura friki, per suposat també té un cara comercial en l'Associació de Comerciants del Poble per animar també l'economia i la vida social del nostre poble. Hem convertit la sala de plens en la sala de iots, en la sala dels infants, de les famílies, aquest cap de setmana aquí. Vos convidam a seguir el Friki del nostre poble, el Friki Day de Souva, perquè és una fira consolidada que té continuïtat.